lentament edifica i dolorosament aquest cant, que és un cant més que de mort, de ràbia. Una ràbia que funda les dinasties bíbliques, d'una ràbia que crea, més que els versos, els pobles. És la ràbia d'un poble o la ràbia dels pobles, creuats de banda i banda pel senyal de la guerra. Una vida precària, un amor clandestí. Les paraules ocultes, cautament als calaixos. Tot allò que no fou possible, i és possible, i hauria estat possible, però no fou possible. Com si únicament ara l'aigua arribés a l'àtic. No ens podíem besar si no era ocultament. I si no ens sorprenia la moral d'uniforme. I si era la platja, la moral a cavall. Homes d'ordre vigilen, de reüll el que escrius. Les homes que s'han fet grossos en la postguerra. Hem pecat per això, perquè no se'ns deixava existir plenament, amar-nos plenament, amb aquell impudor que la vida demana, aquell amor capaç de fondre tots els ploms, rebentar les perilles, deixar el món a fosques. T'acariciaria els muscles, t'agafaria el cap per a besar-te dolçament, estimada meua, dolça meua, i sentir-te encara més nina encara sota les mans, de sota els pèls del meu pit i sota els pèls de l'engonal, i sentir-te sota el meu cos, amb els grans ulls oberts, més que entregada confiada, feliç dins els meus braços. I esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teves gens. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir. Et pariren per a vetllar, en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus a la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt, nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula, amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Ets la rosa més vella, ets l'estrella més pulcra. Ens casarem tots dos i serem molt alegres. Ens ha lligat la música per tota la vida. Oh, malic de la música! Oh, laberint! Oh, túnel! Oh, rodolí febril precipitat de l'aigua! Oh, vida a boca plena! Vida a música plena! Et mirava, tenies l'estatura de l'aire. Sota les teles tens les cames de la vida, les cuixes de la música que et floreixen els pits.
i et riuen a la boca i a les dents més petites. Aquest ram, en el centre, per mirar-te millor, per tal que et miri com m'agrada més mirar-te. Tu, la rosa més vella entre totes les roses. Dies de parres i de sol. Cavallera de mel sacrificada, línia de l'amor, ocultament, ocultament de malucs graciosos, ocos de nacre. Per tu aquests versos gratuïts, per tu una coloma popular, per tu baladre i vidre, solament per tu, sempre per tu. Pensi als teus muscles i la teua sina, la veu cremada de les confidències, consells de Margarida i de Rosella, molt el recorde. Cos d'un costum i d'un combat, lluita, lluita de res i de bes i sobtada espasa d'aigua, l'amor invencible, d'això no es parla. Besses la teua cavallera, besses el nu pel llit, o les cuixes compactes, molsa d'uns llavis, uns botons de rosa. És per tu sempre, per tu les roses i l'endevinalla, l'aigua que raja de la pedra, el vent, el bec que duia la sement remota, causes secretes. Com tu, vinya d'entre vinyes, vinya, com tu, benigna criatura, com, cavallera de mel recuperada, cep confús sempre. Era una olor com d'aigua, elemental. Era una olor, ni tan sols era olor, de netedat i pulcra intimitat. Una tendral netedat com de brossa, fonamental, primordial, primera. Abans de fer l'amor, jo et perseguia a cada pam, damunt la teua pell, la fascinant arrel d'aquella olor, que molt volut, secretament m'atreia fins a arribar al moment del vertigen. I com aquell qui es llença a una cisterna, o com aquell qui adelerat es dutxa, queia damunt el teu cos amadíssim, o te'n posava damunt el meu cos, car el teu cos, molt sovint, em cobria com una brossa, una pluja propici. No era l'amor i era més que l'amor. Era un amor de forestal origen. Era un amor com quan plou a la selva. Era un amor de l'úrica fondària fins a arribar al principi dels arbres. Els pits menuts. Els pits menuts. La boca i els ulls grans. Llargues les cuixes fluvials, indòmites. Com no arribar al teu nom als meus versos, el nom voraç que recorda amb amor i amb un espant que mai no sabré dir. Aquelles nits, la fosca de l'hivern, la soledat gran de la Malva-rosa, el monument de soroll amb el mes, dispersos blocs de pedra on fèiem cau, fèiem l'amor i fèiem tantes coses prop al camí que anomenen de vera. El teu amor, d'innocent aparença, més delicat que un objecte de vidre, emporuguit, com un ocell mullat, dintre de l'abric, car tenies gran fred, s'esdevenia criminal de sobte. Sorgien dents invictes, ferocíssimes, i crits també d'aquella boca gran. Emmanaments i brusques exigències, severs dictats de reiterades còpules. Sentia por a les nits a la sorra, dins la remor de la mar, planetària. S'enduia el vent cap a ninguna banda els teus grans crits, el furor que et prenia. Llavis plegats, amorosíssims, castos els ulls que miraven a terra i aquell abric que celava tants vents. El veïnat, que així et veia, elevava comportaments de molt difícil òrfena. Calla el teu nom, que ara han passat uns anys i algú m'ha dit, no sé qui, que ets vídua. Aquelles dents que ja m'has perdonaren, aquell amor de foscos manaments, d'ungles, de raps, i després el silenci, mentre ens cobria la remor del mar. El teu record, després,
M'ha perseguit com pels cantons, els carrers i les places. Sols ha bastat que et recordàs. De sobte. Alguna nit, a deshora, he tornat. He trepitjat amb pas greu els indrets d'aquell amor al·lucinat, salvatge, i he recordat aquells fets amb respecte. I m'he assegut, molt absurd, en un còdol. Guaitava, en va, al llum d'un cert balcó. Sortosament, mai no el vaig veure encès. Tot ha passat. Tot ho ha esborrat la mar, com els senyals d'aquell amor, uns cossos. Et deixa aquí, agraït, el record. L'has de sentir, molt dolgut, com un glob d'esperma gran que no ha entrat al teu ventre i inútil, jeu en un tros de paper, exactament com inicialment jeia en el teu mocador del cinema. Com t'ho apanyes? Si m'han dit que ets vídua. Roses blanques, qui ens ho havia de dir? Tan amics com érem antes, que deguéssim de renyir. Si hem renyit per poca cosa, rosaretes del cor meu. Si hem renyit per poca cosa, tu fes teu, jo faràs meu. Si la mar és només tinta, si el seu nom pots paper fi, t'escriuria una carteta de l'amor que em fas patir. Rosaretes, roses blanques, si em voleu matar aviat, el meu vent Deixa-ho estar, si no ha matat ningú, deixa-ho estar. Roses blanques, qui ens ho havia de dir?